Aquest dimecres, la presidenta d'Òmnium a nivell nacional, Muriel Casals, ha presentat la nova campanya de captació de socis que porta per nom "Ara més que mai som Òmnium". La Mariona Sancho té 4 mesos i és la sòcia número 500 d'Òmnium al Barcelonès Nord. Vol representar el futur de l'entitat i és que Òmnium Cultural ha engegat una nova campanya on es destaquen valors com el de llengua, cultura o país simbolitzats en persones que s'hi han adherit recentment. Considero que estem fent una feina molt important i que hem de créixer per continuar consolidant i continuar fent aquesta tasca pel país i per Badalona. I llavors, quan ens ho vam plantejar, vaig pensar que és una bona opció de dir que ella representi una mica el futur de l'entitat que quedi representat amb la Mariona. La campanya la protagonitzen els 5 darrers socis de l'entitat que provenen de diferents cultures. De fet, aquest és el missatge que vol donar Òmnium Cultural, el de fer ús de la llengua catalana per cohesionar, sigui quina sigui la procedència de les persones. Precisament aquests dies, quan es compleix un any de la manifestació en contra de la sentència que retallava l'Estatut i quan Òmnium Cultural celebrarà el seu 50è aniversari. L'ús social del català es consolidi i s'ampliï per fer de tots nosaltres un poble cohesionat i que comparteix la llengua que tenim en comú. I per tant, Òmnium dedica una part molt important dels seus esforços a la relació amb la població immigrada, per afavorir que s'incorporin a Catalunya com ciutadans catalans, amb tots els drets i amb tots els deures. Pel que fa a Badalona, la intenció de l'entitat és donar a conèixer els projectes que es fan en favor de la cohesió. Òmnium Cultural assegura que ara que Badalona ha estat en el punt de mira, cal seguir treballant per la llengua i el país. És important que les entitats donem també un missatge optimista de futur i creiem que ara més que mai és important que la gent que defensa o que vol seguir potenciant valors d'aquest catalanisme integrador i la cohesió social, la llengua, la cultura, el país, sumi, perquè quan més siguem, això, serem més forts i tindrem més capacitat de fer més coses. Amb la nova campanya, Òmnium Cultural al Barcelonès Nord vol arribar als 600 socis abans que acabi l'any.